Podemos hacer Dicen que no era una comida. Es que no. Ah, sí, sí, además es medio tartamudeaba cuando lo dijo. Una comida de trabajo. Está bastante desconectado. Una comida de trabajo. He visto Nito Primavera, otoño. 2 horas desconectado. Sí. Yo no la he visto, pero yo un poco sé que son todas las noticias. Bueno, Central también partió. sí, también. La Policía Nacional. Sí, va a haver càrregues. Sí, sí. Sí, Si no, no tenen... fotre dos. Sí, perquè estaven allà davant de l'Ajuntament i la Generalitat i llavors pues, feien cordons de seguretat És que tenen sempre unes ganes No, de... pero yo vaig veure un poli que donava patates i tot a les dones. Home, i què ens van fer nosaltres a l'1 d'octubre? Què ens van fer nosaltres a l'1 d'octubre? Va haver que se desquitaron, van treure tota la ràbia. Una cosa és que també precisament que se la feien sí, no, és que se la pensava, és que estava també perquè estava enfadant. Bueno, però Estava la pisada. és l'estil, no? És l'estil que tenen. Però allà estaven Això sí, sí. És que, a veure, passa una cosa així en una empresa privada, i el primer que fan és despedir aquella persona. I aquí, com que